Artesans del Marc. Emmarcaments, obra gràfica, motllures, làmines, restauracions. Vine a visitar-nos i t'ajudarem a escollir el millor per ressaltar i protegir les teves obres d'art. Artesans del Marc, carrer Sant Quirze 3, Terrassa. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la Cavalcada de Reis. Hola, què tal i benvinguts a l'especial Un any més de Canal Terrassa Vallès que oferim a motiu de l'arribada dels Reis d'Orient a la nostra ciutat. D'aquí no res, els tindrem aquí en el Raval de Montserrat, també sentirem els parlaments del rei Baltasar, però això serà d'aquí una estona. Ens queda per veure com ha estat l'arribada, com ha estat la festa amb el patxa xiu-xiu. També veurem el recorregut, a veure per on van. Ara és la pregunta que es fa a tothom, per on estan, a quina hora arribaran aquí al Raval. Però bé, us he de dir que la gent ja està nerviosa, excitada, amb ganes de veure el rei, sí o no? Aviam com està l'ambient, sí o no? Esteu bé o no? Sí, bueno, està... Estan animats i nerviosos i una miqueta en fred, eh, que sí? Va molt fred, sí. No, l'aguantem el fred. I vulguis que no, els Reis, com que reparteixen aquests caramels fantàstics, que són màgics, doncs fan passar el fred. I el fet d'estar aquí, doncs mira, com aquesta senyora que em sembla que porta molta estona. Quan porta vostè aquí? Mira, mitja hora. Mitja hora, imagini's. Rambla. I li queda una miqueta més. Bueno, si a tal d'en gaire marxaré, però si no m'esperaré una miqueta. Esperis. L'Ajuntament, el nou alcalde, clar, a més, sí senyora, té tota la raó. Aquests són els primers reis d'aquest nou alcalde, en Jordi Ballart, que també coneixerem i esperem parlar amb ell. Però no obstant, mira, si fem una vista enrere o cap aquí, no gaire més, estem veient tota aquesta riuada de gent que ve, atenció, de la Rambla. Això què vol dir? Doncs que els Reis, la cavalcada en aquest cas, ja ha passat per la Rambla i que estan filant per l'estació del Nord. Cada vegada els tenim més a prop i, atenció, aquest any innovem, si més no, perquè avui, senyors i senyores, regalaré un conte fantàstic, el carbó dels nens bons. Anem a preguntar, a veure si hi ha algun dels nens bons. D'aquí una estona sí que veurem com ha estat l'arribada dels Reis a càrrec de Mariona Tomàs, que ha anat a Can Tosell. A veure, hola, què tal, com esteu? Bé. Com us heu portat? Bé. Com et dius tu? Mària. Mària. Escolta, Mària, què demanes per Reis? Pues una muñeca de Barbies. Sí. I les botes de Monster High. Ah, molt bé. I t'has portat bé? Sí. Sí, molt bé, fantàstic. Mira, aquí tenim una altra nena. Com et dius tu? Alejandra, i com t'has portat? Bé. I tu, com t'has portat? Elena. Vale, s'ha portat Elena. No, Elena, com t'has portat tu? Bé. Sí? I et seguiràs portant bé, suposo. Quants anys tens? 5. 5. Mira, jo faig entrega d'aquest conte xulíssim de neulos.com, que és el carbó dels nens bons, on veuràs una història màgica on el pastisser Héctor Galícia, que és d'aquí a Terrassa, li estic fotent el rotllo, pobreta, i no ho entendrà, però que t'ho expliqui el pare, d'acord? Ja el teniu? Què dius, Eric? Què t'ha semblat el conte? Bueno, no l'he llegit. No l'has llegit? Mira, que te'l llegeixi el pare. En tot cas, el que farem serà donar-li... Mira, on està? Mira, per tu, apa. O que no el tens, tu? No. Apa, doncs per tu. Què es diu? Gràcies. Ah, molt bé, així m'agrada. Doncs va, anem a veure com ha estat l'arribada del patxa xiu-xiu, acompanyat, evidentment, del Reis d'Orient, d'aquesta arribada, d'aquesta festa de benvinguda que ha estat amenitzada per Miqui Jiménez i que ens l'explica la Mariona Tomàs.
Molt bona tarda des de la plaça de Can Tossell. Aquest ha estat l'escenari escollit enguany per rebre, per fer, per realitzar la festa de benvinguda a Ses Majestats els Reis d'Orient. Ben puntual, a les 4 de la tarda, ha vingut el Patxa Xiu-Xiu per acabar de recollir les darreres cartes dels darrers nens i nenes que al llarg d'aquests dies, des del passat 26 de desembre, s'han acostat als diferents indrets de la ciutat per, com dèiem, entregar les seves cartes al Patxa Xiu-Xiu i xiu-xiuejar a cau d'orella. Avui, però, els protagonistes, alhora que també ho és el Patxa Xiu-Xiu, són Ses Majestats, els Reis d'Orient, que a les 5 de la tarda, puntuals, apareixeran amb el seu carruatge aquí a la plaça de Can Tossell. El Patxa Xiu-Xiu el rebrà, així com tots els nens i nenes, i la música amenitzada pel gran Miqui Jiménez. El Patxa Xiu-Xiu, que reparteix caramels, que xiu-xiueja a cau d'orella amb els nens i que, com dèiem, és l'encarregat de donar la benvinguda a Martí Gaspar i Baltasar. Mentre el Patxa Xiu-Xiu recull les cartes, han estat diferents les entitats del barri que han volgut amenitzar també aquesta festa de benvinguda. Han organitzat tallers de llatge, també han organitzat tallers de xaves, i la novetat d'enguany és l'entrega d'aquest certificat de bon comportament. Tots els assistents a aquesta festa de benvinguda, jo ja el tinc, s'han pogut fer a mans d'aquest certificat sensacional que ens atorguen Ses Majestats i en el que queda palès, doncs, que hem tingut un bon comportament o immillorable durant tot l'any. Mira, aquí diu que t'has portat bé un certificat. Miqui Jiménez està com cada any l'encarregat d'amenitzar musicalment aquesta tarda, aquesta festa de benvinguda a Ses Majestats als Reis d'Orient. Els nens han pogut fer el seu ball de bastons, un ball que tornaran a repetir quan Ses Majestats ja hagin arribat en aquesta plaça. Així doncs, una tarda amb xocolatada, amb tallers, amb certificats, com deia, de bastons. Avui és la diada de l'arbre civil el rei. Que els reis ja venen, que els reis ja van, que el plat de la finestra torrons hi posaran. Dels fins, dels bons, pels nens que són bons minyons, dels negres i dels pudents, pels nens que són dolents. Els reis se'ls hem trobat a la riera, a la riera. Els reis se'ls hem trobat a la riera de Canemar. Aquest és el moment més esperat pels nens i nenes de la nostra ciutat. Puntuals, com sempre, el 5 de gener, a les 5 i 10 minuts de la tarda, arriben Ses Majestats, els Reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. Arriben amb carruatge, de seguida baixaran d'aquest carro fantàstic i pujaran dalt de l'escenari per ser rebuts per les autoritats i pel Patxa Xiu-Xiu. Han estat moltes les persones que s'han volgut congregar fins aquí, fins a la plaça de Can Tossell, per rebre Ses Majestats. Melcior, Gaspar i Baltasar, que arriben contents amb un somriure d'orella a orella, saludant també a Canal Terrassa Vallès. I ara és el moment en què baixen. Primer ho fa el rei Ros, Gaspar, que és el que s'ha assegut a la fila de davant, i posteriorment ho faran, com dèiem, el rei blanc i el rei negre. Envoltats de nens, de somriures, de màgia, d'il·lusió, arriben, ja són, vaja, a la nostra ciutat, i els esperen unes hores de molta i molta feina. On hem de pujar? On hem de pujar? Hem de pujar a dalt.
Rodríguez, el rei Gaspar, el rei Ros i el rei Baltasar, el rei negre. Ros Pujandà, benvinguts. Saluden els nens, que són molts, que en aquesta ocasió han volgut venir a donar la benvinguda a ses majestats. I el rei Marció, ja els tenim aquí a tots tres. En Miqui Jiménez, evidentment l'anfitrió aquests dies de la nostra ciutat ha estat el Patxa Xiu-Xiu, i saluda, com no, doncs a ses majestats, els reis d'Orient. Uns reis que arriben contents, carregats d'il·lusions, nois i noies, carregats de regals. No han passat de llarg, absolutament. Els veieu ben a prop, eh? Moltes ganes. Ara els hi farem algunes preguntes, però mireu, abans els hi volem donar una benvinguda. I ho farà la senyora Teresa Casals, que és la presidenta del districte 6è, que sigui tan amable i vol venir. Les primeres paraules van a càrrec de la presidenta del districte 6è, la senyora Teresa Casals, que saluda a ses majestats i que els hi dirigirà en nom de tots els ciutadans, de tots els terrassencs, unes paraules de benvinguda. Estimades majestats, reis mags d'Orient. No se sent gaire, eh? No. Vale. Estimades majestats, reis mags d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, ens hem aplegat avui aquí al barri de Can Tosell del districte 6è per rebre-us i donar-vos la més cordial de les benvingudes en nom del nostre alcalde, el senyor Jordi Ballar, i de tots els companys i companyes del consistori terrassenc. Benvinguts sigueu, doncs, ja que un any més heu acudit puntuals a la vostra cita amb la nostra ciutat. Hi havia una vegada que els nens i les nenes del districte... I estàvem intranquils pensant si aquestes cartes de darrera hora també podrien ser ben ateses. Com anirà això? Heu d'estar tots ben tranquils, perquè les cartes fins a l'últim moment se li poden donar al Patxa Xiu-Xiu. Ara, això sí, cara a altres anys, si ens els podeu donar una miqueta abans millor, perquè si nosaltres, bueno, ho podem planificar una miqueta millor, si no se'ns no es trobem tota la feina de cop. Per això tenim el nostre emissari, el Patxa Xiu-Xiu, que al llarg d'aquests dies, al llarg del Nadal, va recollint les cartes, eh? Petó ben fort a tots. Gràcies, rei Melcior. Això us volia preguntar. Si el Patxa Xiu-Xiu, que ja volta per Terrassa des del dia de Sant Esteve, us ha donat bons informes dels nens i nenes de Terrassa i del voltant. Sí, ens ha parlat bé del Sergi Castellà, del Joan també, de la Berta, que l'he vist també abans, la Berta Castellà, o la Berta... I de tots vosaltres, estem molt contents de poder estar aquí un altre any i esperem poder-vos portar molts regals, perquè el Patxa Xiu-Xiu ens ha dit que heu sigut molt bons. N'hi ha algun i alguna d'entremaliat, però en tot cas, s'ha arreglat, no? Sí? Molt bé. S'arreglarà, d'acord. Esclar que us hem de preguntar també, i potser li preguntarem al rei Baltasar si ha vingut gaire carregat de carbó. Bueno, bona tarda. Carbó molt poc. Molt poc, perquè sí que hem sigut molt bons. Poder hi ha algun entremaliat, però a poc ho anirem solucionant, això. Ens agrada molt estar aquí una altra vegada, any darrere any. Per tant, feu molta bondat, no només als petits, als grans també. Molt bon any a tothom. Gràcies. Doncs amb aquestes paraules ens acomiadem de la cavalcada. I sabem que mentre ells fan la cavalcada també reparteixen algunes llaminadures. No sabem si el Patxa Llepaller ha tingut molta feina aquest any. Moltíssima, com cada any. Anem ben carregats de carmel. Així doncs, això els carmels no són una altra cosa que il·lusió. És la que ens mereixem tots en moments com el que estem atrevessant ara. Moments més complicats que altres anys. Sí, que els carmels serveixin d'il·lusió, per aquests anys que ens... Estem molt cansats, i una mica de palla pels cavalls, que també venen bastant cansats, D'acord. Això mai, mai. I avui és un dia... Sí, que l'ambient està animat, sí. Mira. Uns quants, ja els tenim animats. Vale, menys mal. Molt bé. Mireu, anem a fer una cosa, anem a fer un repte. Mira, sabeu què aconseguirem ara? O què farem? Anirem a la tarima on aniran els reis. Infringirem les regles. Ja no sé què dir perquè fa un fred que pela. Ara vindran. És que em pregunten a veure a quina hora vindran els reis.
nosaltres també ens fem aquesta pregunta. Espera, que passaré per aquí, perdoneu, eh? Perdoneu, som una mica mal educats, però ara, a veure si... Oita, no ens veu ningú? Espera't. Passa. Vine. Això no podem fer en teoria, eh? No podem... Passa. Això és el que voldria fer tothom. De moment no passa res. Aneu. De moment no passa res. Vine. Tenim problemes? Vine. Atenció. Ho hem aconseguit! Estem a la tarima, impressionant. És que, fixa't tu, el que he de sentir, per exemple, la reimmersió, l'està aquí, no? Veure, doncs, tota la gent de Terrassa que ve aquí, que els aclama, els demana, que fins i tot hi ha nens que aprofiten a donar la seva carta. Mira, allà també, volen robar plano. Bé, atenció, perquè d'aquí una estona aquí hi haurà el Patxa Xiu-Xiu, el rei Melció, el rei Gaspar i el rei Baltasar, però tot això serà d'aquí no res. Abans, però, el que farem serà tornar a baixar. Em sap greu, Vane, em sap greu, eh? Tornem a baixar, ara ve l'escena. Tornem a baixar perquè tenim gent aquí a la voreta. Mira, que t'ajudo una miqueta, Vane, que no passa res. Molt bé, és intrèpida. Mira, aquí tenim un nen ben maco. Hola, què tal, com estàs? Què? Com estàs? Bien. Estàs esperant els Reis, no? Sí. Amb molta emoció. Sí. I què demanes? Una tablet, una càmera de fotos, un cotxe de llit, el disfraç de Finn i Jake i l'espada. Atenció, que aquest any, gràcies, eh? Aquest any el regal, l'estrella, si més no, el que demanen més els nens és la tablet. Vane, tornem a infringir. Vine. Vine, colem-se. Passa. Ja està, no s'ha vist. Mireu, també tenim encara el pessebre. Encara tenim el pessebre. La gent està emocionada! Està emocionada. Bueno, mira, encara tenim el pessebre de la ciutat, que aquest any l'ha elaborat un any més l'agrupació de pessebristes de Terrassa. Encara el podeu visitar, encara hi sou a temps. Veieu? Aquí tenim el naixement, fantàstic, que doncs tindrà un lloc privilegiat, vulguis que no, perquè podrà veure-se majestats aquí a prop. Esperem que cap dels Carmels doncs vagi cap al Nen Jesús, esperem que no. Mireu, aquí estem veient una riuada espectacular encara de gent. Potser què portem? Uns 15 minuts, més o menys, aquí al Raval de Montserrat, i no para d'arribar gent. Tots venen deduint de la Rambla. Van agafant llocs com poden, perquè, clar, aquí no hi cap, diria que una agulla, o pràcticament poca gent hi cap. Anirem a parlar amb algú dels que ja han vist la cavalcada. Hola, què tal? Com estem? Hola, muy bien. Veniu de la cavalcada? No, hemos llegado tarde. No sabemos por dónde están ahora los reyes. Ya, i de quina zona veniu ara? Venimos del siglo XX. Del segle XX, val. Sí. I intentareu posar-vos per aquí, no? Com sí, pugueu. Sí. Molt bé. Així lo localizamos, eh? Molt bé. Gracias. Això vol dir que va a bon ritme, que no l'hagin atrapat. Aviam, mira, aquí tenim un nen que ja va amb una bossa plena de carmels. Hola, què tal? Molt bé, i tu? Com estàs? Bé. Com et dius? Joel. Joel, escolta, a quina zona estaves tu? No, estava a l'altre costat. A l'altre costat on és? A la Rambla? Sí. A la Rambla. O sigui, vens de la Rambla. I atenció, mira, ensenya. La bossa de carmels, obre-la, que l'ensenyarem. A veure, els carmels. Mira. Et deixes aquests que els pugui tirar, un moment? Sí, és que vull fer de rei. Escolta, què? Quants se n'has agafat? Molts, eh? Bastants. Molt bé. Escolta, què demanes per rei? Doncs res. No. El que vulguin, no? Sí. Clar que sí, molt bé. Sempre s'ha de posar la carta, el que vulguin. Vaig a fer de rei, eh? Atenció, mira, llançaré aquests carmels. Espero que no faci mal a ningú. Però no, els llançarem allà. Vine, Vane, els llançarem allà, que allà ja han rebut. No, els llançarem aquí, va. Va, eh? Atenció, que voy, eh? A la una, a les dues, mira. I a les tres. La gent ja està preparada, ja amb les bosses en allà. Mira, hi ha un altre sector, Vane, a veure si podem arribar. La Vane és la nostra càmera. Atenció, perquè aquest any ens han donat més mobilitat. Intentarem posar-nos per un lloc on també hi ha gent i on també la gent busca forat, eh? Aviam. Pressionant l'ambient que hi ha, eh? Atenció. Hola, què tal? Mira, amb aquesta noia. Hola, què tal? Com estàs?
Escolta, cap on vas ara? Camina, camina. Bueno, al Viena a tomarme algo. Escolta, tu fent publicitat aquí del Viena. Sí, sí. Molt bé. Escolta, mira, ja porta la bossa de caramels. Aviam, la bossa també és un element a escollir abans de sortir de casa. Qui escull la bossa de plàstic? Pues mi madre la cogió, no sé, la cogió, la que havia. Vale. Veig que regna sempre la d'un supermercat gran, Carrefour en aquest cas. Sí. I molts caramels veig, eh? Sí, bueno, la niña, lo que ha cogido ella, vamos. La nena o...? La nena, padre, sí. Ah, anava a dir, eh? Perquè també graten, eh? Bueno, doncs que vagi bé, eh? Adéu. Adéu. Ah, molt bé. I tu què demanes? Tu què demanes? Què demanes? Ara li fa vergonya. La Monster què? Una Monster High. Què dius ara? I no fa por? Vale, vale, molt bé. Que vagi molt bé. Bons Reis. Ah, la Monster High aquesta que, escolta, tothom la demana. I bé, en fi, el que sí preguntarem, a veure, al senyor policia, a veure si ens... Hola, què tal? Com estem? Per on està ara la cavalcada? La cola va per Rambla Galileo. Rambla Galileo? Sí. Això vol dir que ja els tenim aquí a la vora, no? No, falta todavía. Bueno, aquí a la vora, vull dir, aquí a la vora. Sí, però és la cola. Sí, encara ha donat tota la volta, eh? Sí. Molt bé, tot controlat, no? Tot controlat. Molt bé, fantàstic. Si hi ha un problema m'ho dius, eh? Això, cap problema. Molt bé, doncs el que farem, si us sembla, és fer una pausa per la publicitat, de seguida tornarem, però abans deixem-me parlar amb aquesta senyora, que fixa't tu, s'ha demanat el millor lloc. El millor lloc del Raval, eh, que sí? Sí, sí. Mira, veus? No té ni valla, veus? Ella pot sortir. Mira, mira, mira. Mira, veus? Ole, ja s'ha colat. No, no, no. No, no, es pot colar. No, no, surt, que pot sortir. S'ha colat. Bueno, escolta, què demanes tu per Reis? Ui, mucha paz, mucho trabajo y que todo el mundo sea feliz. Tindran feina els Reis perquè, clar, tothom demana bàsicament el mateix, eh? Sí, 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 sí. Jo que tenga feina tothom i que tot el món sea molt feliç. Tant de bo ho pugui solucionar els Reis, però, escolta, és una feinada, eh? Jo crec que... Tenen molta feina. Hem de solucionar alguns altres, també, eh? I tu què? Que vas mirant aquí? Què demanes tu per Reis? El mateix. Ni una tablet, ni... No, això no. No. Tu no t'agrada, oi? Per què? Per què? És veritat, és veritat. Per què vols una tablet, oi? Per res. Materialista. Oi, molt bé, molt bé. Escolta, molt maco aquest sector, eh? Molt bé, molt bé. Materialista. Molt bé, ens quedarem amb aquest titular. Doncs bé, deia, no sé si estem en disposició de fer una pausa per la publicitat. Mentrestant jo em quedo aquí amb l'ambient. Anar demanant a veure què demanen per Reis. Mira, abans d'anar a publicitat. Què demanes tu? Res. Mira, fem un canvi, mira, fem un canvi. Va, i així ens anem a publicitat. Hala. Ai, a mi no em va bé. Publicitat, fins ara. Fins ara, que vagi bé. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la Cavalcada de Reis. Artesans del Marc, emmarcaments, obra gràfica, motllures, làmines, restauracions. Vine a visitar-nos i t'ajudarem a escollir el millor per ressaltar i protegir les teves obres d'art. Artesans del Marc, carrer Sant Quirze 3, Terrassa. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. M'agradaria estar aquí tota la cavalcada, però no podrà ser. No podrà ser, no podré estar tota la cavalcada aquí assegut, perquè, clar, molestaria, perquè amb aquestes corrosses que venen tan gegants, que després ja us comentaré les tones de caramels que es tiraren. Bé, ja us ho dic ara, 12.000 quilos! 12.000 quilos de caramels! Que alguns m'han dit que es veu que són més, eh? Va pujant la cosa, sí, perquè vulguis que no, les cistelles són màgiques i allò es va multiplicant. Mireu què tinc aquí. Mireu que tinc un altre conte del carbó dels nens bons. Anem a veure qui se'l mereix. Suposo que molts nens i nenes de Terrassa. Però abans, mira, ensenyem com està l'ambient. Mira, Goita, hi ha gent per allà, gent per aquí. Estem envoltats de gent, eh? Mica en mica la gent va arribant.
I aquí, espera't, un moment, aviam, que aquí tenim nenes que no són tan nenes. Hola, què tal? Bé! Vosaltres ja teniu una edat, eh? Sí. Quina edat teniu? 14. Ai, mare de Déu. L'edat pava, diguéssim, no? Sí. La tonteria, diguéssim. Escolta, què demaneu vosaltres? Jo, sí, diners. Va, passa, fora d'aquí, fora! Home! Home, diners, va, adéu! Va, home, va, anem al tema. Va, anem a regalar aquest compte. Diners, home, diners, aquestes alçades. Va, anem a regalar aquest compte, aviam. Per on anem? On vols que anem? Anem cap allà? Anem cap allà, va. Mira, alguna de les persones que estiguin per aquí, em giro, així de sobte, i a tu, hola, què tal? Hola. Com estàs? Bé. Com et dius? Albert. Albert, escolta, què demanes per Reis? Jo, el Grand Theft Auto San Andreas per PC. Ai. Un moment. Què has dit, que què? Un joc. El Grand Theft Auto? Sí. Home, és brutal, aquest joc. Sí. No sé de què va, però és brutal, no? I només demanes aquest? Molt bé. Escolta, on són els teus pares? Allà. Aviam, el pare de la criatura, sisplau, la mare, sisplau, que vingui cap aquí. Com es diu el teu pare? Ferran, vine cap aquí. Ferran, escolta, com s'ha portat? Albert, vine, no marxis. Com s'ha portat l'Albert? Molt bé. Sí? La veritat és que sí. Ha fet bondat a la bona i tot això. Bona. Sembla una miqueta el patxa, eh? Però mira, no, és que jo tinc un compte aquí del neules.com, que és el carbó dels nens bons, i li dono un vell. Ja que s'ha portat tan bé, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Què demana el pare per Reis? Allò que diuen la cosa, que tothom parla de la cosa, però que ja no en parlem. Això, és veritat, que s'acabi la cosa ja. Molt bé, doncs mira, almenys si més no, que passeu una bona estona amb aquest compte, d'acord? Què es diu? Gràcies. Ah, vale, molt bé, gràcies, Albert. A vosaltres, que passeu bons Reis. Ja sé que em repeteixo, però és que, mira, jo diria que fa molts anys que no es veia tanta arribada de gent. Oita, i nens que passen per aquí saltant. Aviam, anem a preguntar a gent intel·ligent. Cada dia a casa meva, tu. Digue'm. Cada dia tres a casa meva. Què diu ara? Però no tinc les claus. No. Molt bé. Seguidora de Canal Terrassa, eh? Ja ho som aquí, molt bé. Escolti'm, què demana per Reis vostè? Jo el que vulguin. Soc tan bona que el que portin benvingut serà. Per cert, deixis un moment del seu marit, passi un moment cap allà. Està preciosa avui, eh? No ho dic perquè no agafi gelos, home. Gràcies. No, de debò, eh? Va, vingui, ja pot venir, ja. No, estem en directe a Canal Terrassa Vallès. Estem fent l'especial dels Reis. Què desitges o què els hi vols demanar als Reis? Ara, mira, aprofitant que el millor està mirant. Bonament, jo que sé que anem millor que l'any que ve, jo que sé, ai, que el passat, almenys aquest any sigui millor. Clar que sí. I que mira, que sigui bonament el que Déu sigui. Dos petons. Dos petons. Adéu, ja vegades... Mira que el marit m'està mirant malament, eh? Ja vegades que és una mica pesant. Qui, jo? Jo? Qui diu? Ah, dura massa, sí, ja. Sí, per això se'n va, perquè s'ha acabat el rotllo. Bé, atenció, mira, això, que puc parlar amb tu? Puc parlar amb tu? Sí. Sí? Hola, què tal? Hola, bé. Com es diu? Jordi, quants anys té? Re, un any. Un anyet. Sí, ja l'he vist, dic, quatre. Mira, parlarem amb el de quatre, que es diu? Joan. Vine, Joan. Ens ajupim, ens posem a l'alçada del Joan. No sé si es veurà. Es veu bé? Sí? Joan, com estàs? Bé. Sí? Escolta, què demanes per Reis? Unes quantes coses. Unes quantes coses? Me'n dius una? Una. Amb una ja faig. Una, unes cotxes. Ah, uns cotxes? Molt bé, de colors, de diferents colors. Molt bé, doncs espero que t'ho portin, eh? T'has portat bé o què? Espera, que li pregunto a la mare com s'ha portat. Bueno. Té dia de tot. És l'edat aquesta. Molt bé. I el pare qui diu? Que missi. Molt bé. Que passeu bons Reis, eh? Que vagi molt bé. I cuida el teu germà, eh? Cuida del Jordi, eh? I diu que sí, però per darrere, eh? Molt bé. Que vagi molt bé. Bé, doncs mireu, ja es comença a fer més buit, la gent ja es comença a ubicar, mira, estem buscant. Fan de protagonisme que tenen. Sí, espera, que aviam. Digues. Molt bé. Espero que sí, que facin cas als Reis i que puguin, doncs, formular aquest desig teu de que tots els nens tinguin felicitat. Mira, que aquesta canalla està per tot arreu. Anem cap allà, que hi ha canalla, però de debò. Mira, el que fan els nervis. Què passa aquí? Que no venen els Reis. No ploris, home, no passar. Com et dius? Marc. Marc, no ploris, home, aquí ja venen.
com et dius? Com et dius tu? Com et dius? Jo dic Sergi. Sergi, tu sí que ho saps, eh? Aquí, en el cotxet, estàs la mar de bé, eh? Quants anys tens, Sergi? 4. Supergran, eh? Segur que els acabes de fer. Pues... no sé. No ho saps, bueno, però... la qüestió és que els tens, que ja és molt. Escolta, i què demanes per Reis? Digue'm una cosa de les que demanes. Pues... jo demanaré unes coses... unes moltes rosetes per fer-ho. Tindràs moltes per jugar, no? Pues jo vull tres superhéroes o tres superhéroes, pues després... però... tres superhéroes? Un altre, eh? Un de panda que tingui mico. Ah. Si poses difícil els Reis, eh? I també un quién es quién. Quién es quién. Molt bé, fantàstic. Mític, mític, quién es quién. Doncs espero que t'ho portin, eh? I mireu, fem una mica de silenci, perquè... està dormint. Com es diu? Com es diu? Com es diu? Està... la dama està dormint. Està... no lo despierto, eh? No, eh? Me'n guardaria prou. Però mira, fixa't tu que ben abrigadet la dama, eh? Oita, està aquí roncando y todo, eh? Oi, oi, oi. Molt bé. Va, anem a parlar amb aquesta nena. Vine, vine. Aviam. Hola, què tal? Bé. Estàs nerviosa, eh? Sí. Bueno, és que estan a punt d'arribar, eh? Sí. Però van amb una mica de retard, eh? Una miqueta. Però bueno, ja vindran. Com et dius? Ivet. Ivet. Escolta, què demanes per Reis, tu? Ah, he demanat un pijama, un ordinador... Un moment. Que... escolta, que dormies sense pijama fins ara, sí, o què? Sí, però és que em venen una mica curts tots. Ah, has crescut? Sí. Has fet l'estiron? Molt bé, què més demanes? Què més? Un ordinador. Mira-la! Molt bé. Alguna marca en concret? Algun model? M'és igual. M'és igual? Sí. No, clar, és que... no, ara la tiraré. Ah, aquí tens la carta encara, aviam. La puc obrir? Bueno, de fet, ja l'estic obrint. Aviam. Que llarga! Noia, si l'has de donar ara, tindran feina a llegir-la, eh? Sí. Aviam, un ordinador, un pijama, això ja ho hem dit, una cadira. Sí, una cadira, perquè també he demanat un escriptori i ja me'l va portar el cagatió. Un moment. Escolta, l'Ivet té un problema, eh? O sigui, fins ara no tenia ni pijama, ni ordinador, ni escriptori, ni habitació, ni sabatilles, ni cadira, però tu què, dormies al terra o com va això? No. Ostres, tu... aviam, què demanes? També una casa? Però tampoc tens casa? Ah, no, no. Una casa, sí. Ah, sí, sí. Aviam, què més? Estan per fer gran i aquestes coses les necessito, no? Clar, quins dies? A veure... sí, unes nines que són com unes brasileres. Ah, i un retolador, es veig aquí. Molt bé, molt bé. I què és això del puzzle Tori no sé què 3D? Sí, un puzzle que és com una Torre Eiffel que construeixes i... escolta, Ivet, espero que t'ho portin. Espero que donguis la carta, primer de tot, i després que t'ho portin. Com apuntava la mare de l'Ivet, que l'Ivet es va fent gran, i a mesura que vas fent gran vas demanant una sèrie de coses més necessàries, no? Sí. Algú per jugar, també, eh? Sí. No? Ho vas colant, no? Tu primer el necessari, després el col, eh? Jo t'ho dic perquè a mi m'ha funcionat. Sí. Bon Nadal! Bon Nadal, bon Nadal. Bon Reis! Bon Reis, també! Nadal ja ha passat. Molt bé, gràcies, guapa. Mira... aviam. Ja ho veieu, ja ho veieu, aquí tenim de tot, eh? Oita, com es diu? La meva filla avui compleix un any. Un any, fixa't tu, un any i a la cavalcada, eh, la Nerea? Per tothom. També és una reina, ella, eh? Molt bé, doncs la Nerea, que avui compleix un any. I, aviam, aquí tenim una familiada. Hola, què tal? Hola. D'on veniu? Veniu de la cavalcada? Sí que l'hem vista, sí. Jo no, on l'heu vista, on l'heu vista? La Rambla. La Rambla. I què? Molt bé. Sí, ara la veurem aquí. És que nosaltres no hem vist res encara. I què, molts caramels? Bueno, sí, està bé. Sí, van tirar molts Reis, però molts, molt a prop. Com et dius? Mireia, t'explico un secret. Espera, que vinc cap aquí. És que no els tiren tots... perquè tiren aquí. Tens tota la raó, Mireia. No, i és veritat, aquí ja veuràs com... vamos, buiden les cistelles, eh? Sí. S'acaben de buidar mai. Què demaneu per Reis? No em diguis una tablet, eh?
No. Un helicòpter teledirigit. Un helicòpter teledirigit? Molt xulo. I tu? Una tablet. La tablet de torn. Molt bé. I tu, què demanes? Què demanes? Plan. Ah, sí, no, sí. Això ja passa. Fran, què demanes? Moltes coses. Moltes coses. Que portin el que vulguin. Sí, claro. El car. Ah, Cars, el Rayo McQueen. Sí. Entre el Rayo McQueen i l'helicòpter fareu aquí. Ara, la tablet no, eh? La tablet, no. Com vols que te la portin, la tablet? Més m'han dit que t'has portat fatal, no? No. Que vagi molt bé, bon Reis. Doncs res, ja veieu aquí. Adéu-siau. Aviam... Bé, segons l'hora prevista, segons l'hora que ens havien dit, o segons l'hora, l'horari establert, a un quart de nou estava previst que arribessin els Reis aquí. De fet, encara no ho és. Són les 8 i pocs minuts passen de... O bé, les 8 i 10 minuts, diria. És que no ho veig, la veritat, eh? Les 8 i 10, sí. I de moment aquí no veiem gaire moguda. Aviam, senyor policia. Això vol dir que ja estan aquí. Ai, que estan aquí. És que ara no pot perquè estan a punt d'arribar. Quins nervis. Que està nerviosa, senyora? Sí, sí. Però no se m'aparti. La senyora li ha agafat allò del riure tonto. Sí, ja, del frío que tengo. El frío que tiene, no? Al menos rir. Bueno, què? No vol dir res, no? Està enfadada i tot, eh? Bueno, deixi'm parlar amb la nena, que em deixa parlar. Hola, què tal? Com estàs? Que estàs una mica congelada, oi? Sí. No em riu, mira com riu. Bueno, escolta, què demanes per Reis? Una fàbrica de fer gominoles de les Monster High. Que xulo, no? O sigui, podràs fer xutxeries de les Monster High. Tu mateixa. Molt bé, molt bé. I la mare, què demana? Jo, potser una ampolla de colònia. Típic, oi? Això és molt típic, per Reis demanar colònia. Sí, sí, està molt bé. Sí, pues, sí. I el que vulgui. Que els Reis tenen bon gust, eh, amb les colònies. Molt bé, que vagi molt bé, bon Reis. Senyora, no s'enfadi, eh? No, no, hombre, no. Vostè segueixi rient. Fins que es cansi, ja. No es cansarà mai, oi? No creu, eh? I si li no es pixi, tampoc, ara. Vale, no. Vale, no, que dic que... Aviam, seguim. Hola, què tal? Com estem? Sí. Estan a punt, eh? Mira, aquí en tenim un que ja ha vist la cavalcada, que sí? Sí. Com et dius? Marc. Marc, aviam, ensenya els caramels, va. Hi ha quants caramels? Mira. Ole! Me'n quedo aquests, vale? Els tirarem. Escolta, què demanes per Reis? Roba i zapatos. Bé, coses útils, clar que sí. I tu què? Què demanes per Reis? El barco pirata de Playmobil. Home! Molt bé, jo també el tenia, el vaixell pirata. És molt xulo. Què més? I el disfraç de Jack Sparrow. De Jack Sparrow, molt bé. Doncs mira, espero que t'ho portin, eh? Bons Reis, que també us ho portin tot. I jo vaig a llançar els caramels. Mira, gràcies, eh? Pels caramels. Mira, els llançarem... On els llançarem? Cap allà? Va, llenço els caramels i ens anem a publicitat. De seguida tornem i esperem que estiguin els Reis aquí al Raval i puguem explicar més coses. Va, que vaig, eh? Una, dues, tres, va. Vaig, eh? Algú, em sembla. Fins ara. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la cavalcada de Reis. Artesans del Marc, emmarcaments, obra gràfica, motllures, làmines, restauracions. Vine a visitar-nos i t'ajudarem a escollir el millor per ressaltar i protegir les teves obres d'art. Artesans del Marc, carrer Sant Quirze 3, Terrassa. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18.
volíem ensenyar un altre sector que era aquell d'allà. Mireu, allà. Sí, home, és que deien, home, que no veniu cap aquí. Sí, home, sí, també. Esteu bé? Esteu tots bé? Molt bé. Home, aquest sector també, vulguis que no, és bo, eh? És bo perquè aquí llencen els caramels i de seguida els agafaran. I un altre de bo és aquell d'allà, que espereu un moment, eh? Vaig cap allà, em seguireu, em seguireu. Espera't. Saludeu tots, eh? Mira. Saludeu! També és un altre dels bons, que això el que provoca és que tanca el carrer cremat. Una mica ja es va trobant l'obertura perquè les comparses aniran arribant. Atenció, una nena, digue'm, què passa, què passa? Que mi padre te quiere hacer una pregunta o algo. Ah, tu padre? Ah, doncs que vingui, que no puc anar cap allà. Bueno, aviam. No sé què passa. No sé, coses del directe. Sí, ha saludat? Vol saludar? No. Diu que el vostre pare em vol dir alguna cosa, no sé. Aviam. No res. Què demanes per Reis? Va, anem al tema. Una Barbie, si tenen. Home, una Barbie. I tu què demanes? Una muñeca. Un castell perquè faci voltes. Escolta, pots quedar amb el micro, eh, si vols. Mira, ja tenim reportera. Ah, no, com et dius? Hem anat a la boda. Que vagi molt bé, eh? Bon Reis, adéu-siau. Hi ha hagut un moment d'incertesa, que diu, tu padre me quiere decir algo, dic, jo m'està posant firmes, eh? No ha sigut res. Bé, tenim altres llocs més privilegiats, eh? Per exemple, aquestes balconades que estan aquí, veieu? Aquí sobre el pessebre, bé, tenim a la nostra càmera el Cesc Morera, també, eh? Que també el tenim aquí agafant plano preparat, però fixeu-vos-hi que hi ha famílies doncs preparades aquí en els balcons. Mira com saluden. Hola! Veus que bé? Sí. Que a la vegada també ens segueixen per Canal Terrassa Televisió. I aquí, d'aquí una estona, tindrem la Mariona Tomàs, que farà de speaker, explicarà doncs com està la cavalcada, perquè segurament estarà un pèl més informada que nosaltres, ja que té doncs la gent de la policia, de la Creu Roja, dels voluntaris, un munt de voluntaris que participen d'aquesta cavalcada. Podríem dir un número, per exemple, uns 600, però segurament són més, perquè és moltíssima la gent que ajuda, que d'alguna manera reforça aquesta cavalcada dels Reis d'Orient. Per què? Doncs perquè, clar, els Reis d'Orient tenen els seus patges, però també necessiten ajuda de la ciutat, en aquest cas de Terrassa. Ja ho veieu, el camí ja està més obert, ja no circula tanta gent, això vol dir, ja m'ensumo, que la cavalcada està a punt de venir cap aquí al Raval de Montserrat. Veieu que ha anat creixent el nombre de gent, tot i que les primeres fileres són les mateixes que hem vist fins ara, però sí que ha anat creixent el nombre de gent, de terrassencs, de terrassenques, que s'han anat apropant aquí al Raval de Montserrat. I pel que fa a nosaltres, com us deia, estem a l'espera de que arribin aquí els Reis d'Orient. Atenció, perquè a la cavalcada, al capdavant, hi trobem el patge Xiu-Xiu acompanyat de les bandes del Rei Blanc, després la carrossa del Rei Blanc segueix una banda, el Rei Ros, també amb els patges, i el Rei Baltasar, també acompanyat de la seva banda. I alerta, no sé si aquest any també ens hi trobarem, però altres anys, o si més no, altres cavalcades, el que hem vist són camions de carbó, carregats, a més no poder. Esperem que aquest any no n'hi hagi masses o cap, esperem que cap, ja estarem al cas. Sí, comença a pujar gent, suposo que venen del carrer del 22 de juliol, del passeig 22 de juliol, intentarem a veure si l'encertem. Hola, què tal? Com esteu? Us veig amb molta pressa. Sí, perquè hem quedat amb uns amics ara. Bé, no veniu de la cavalcada? Sí. Sí que hem vingut. Sí? Divisió d'opinions. Sí. D'on? De quina zona? D'allà, de la Mútua. De la Mútua? O sigui que ja estan a punt d'arribar? Sí. Ja estaven girant la Mútua? No, ara ja han passat la... A la Renfe ja l'han passat. Bueno, clar, sí. Si estan a la Mútua ja han passat la Renfe. Sí. Molt bé, o sigui que ja els tenim aquí a la vora. Sí. Molt bé, fantàstic, gràcies. Molt bé, doncs mira, veus? Els terrassencs ens informen de com està la cavalcada, que ja la tenim aquí a propet, com us deia. Mira, anem... A veure, hola. No, és una pregunta! Devem fer molta por, no sé. En fi, jo crec que aquí ja comencem a perillar, eh? Jo
No vull dir res. El que sí us he de dir és que després d'aquest directe que estem oferint des d'aquí a Raval, us oferirem un ampli resum del recorregut de la cavalcada, és a dir, de tot el recorregut. Han començat al carrer doncs, de Can Colapi, a l'escola de Can Colapi. Ara es fa difícil sentir fins i tot el que dic jo. Han sortit d'allà i han començat tot el recorregut per tota la ciutat. Han baixat pel portal de Sant Roc, han pujat la Rambla, s'han enfilat cap al passeig 22 de juliol, han baixat pel carrer Sant Antoni, com és tradicional, i han entrat cap al passeig. I la Montse Saludes m'està fent ganyotes i ja baixen pel carrer Fontvella per trobar-se aquí amb tots els terrassencs i terrassenques després de travessar el carrer Gavatxons i la Font Trobada. Ja sabeu que el carrer Gavatxons aprofiten per fer un Frankfurt. Venen cap aquí i ja està. I aquí és on comença doncs, la festa, on segueix la festa i, si més no, on se'n van a dormir els reis. Sí, perquè aquesta nit dormiran una miqueta de res aquí a l'Ajuntament. Una mica perquè, home, vulguis que no són grans, i dormiran una miqueta poquet, perquè els hi espera una feinada de por. Tota aquesta nit estaran treballant a totes les cases, blocs de pisos, de tot Terrassa, i bé, i de tot Catalunya, de tot Espanya, de tot arreu, perquè es farà un far de voltar. Però aquí a Terrassa tenen una feinada brutal, brutal, perquè, com podeu comprovar, està ple de nens i nenes. Com us deia, la Mariona Tomàs està doncs, explicant i animant a tota la gent que hi ha aquí al Raval, i a més també comptem amb una persona que fa arribar també el que les paraules de la Mariona amb el llenguatge dels signes. Vaig a crear una interferència amb la Mariona. Aviam. Hola! Hola, Mariona. Hola. Hola, hola. Que... On són els reis? Com ho pregunto a tothom i no... Els reis són els reis, que ara si no escolta l'Oriol, no es parla molt, perquè o i no escolta. On són els reis? Els reis estan venint. Ah, vale. El que passa que es porten bé. Sí, home, sempre. No sé, saludem. Va, anem a fer un pla, no sé si està la previsió, però saludem. Sí, estem... Gràcies, dos que el poble està bé aquí. Fem un pla, no? Que saludin tots. Saludem, va. Clar que sí. Molt bé, doncs va, nosaltres seguim, com es deia, a l'espera, i neguitosos. Per cert, començo a veure un cert moviment en allà, neguitós, també per part de la gent, i espero doncs, que donem inici a la cavalcada que vingui aquí al Raval de Montserrat. En breu anem a fer una pausa per la publicitat, però abans, mira, que com que veig més nens... Veniu. Hola, què tal? Mira, és que aquest nen m'ha cridat molt l'atenció perquè és el més espavilat perquè està menjant, que sí? Laus. Aquest any no mirarem a la cena. No pot parlar perquè t'he menjat la boca, que sí? Tens molta gana. Que me'n dones? No me'n dones. I tu, què tal? Hi ha gana, aquesta hora hi ha gana. Clar que sí. Mira, hola, que hi ha gana. Que em podeu ajudar i que podem assajar una mica la salutació final de la estan... benvinguda. Sí, senyora. Aquesta senyora que insisteix que li digui hola. A vostè o a la nena? Hola, què tal? Hola. Com estem? Bueno, estàs una mica sèria, Diria... Estàs enfadada? Ah, pensava. Bueno. Cap allà? Doncs res, ja veieu que estan allò ansiosos, una mica amb ganes de que la cavalcada comenci. Nosaltres, aquí, al Raval, si més no, perquè la cavalcada ha començat fa estona. Què? No venen, I de l'altre? Tenim ganes que vinc? Ah, que sí? Estem esperant. A veure si no vinc. Jo vull que vinc. Tu vols que vingui? Home, jo també. Espero que també vinguin. Mira, parlarem amb aquest senyor, mira. Hola, què tal? Que veniu d'allà. Venim d'allà, sí. I heu vist la cavalcada? Molt bonica. Sí, no, però per on estan? Doncs no ho sé, la veritat. No? Hem anat donant voltes, però suposo que està cap a l'Associació del Nord. Molt bé. Em sembla que estan més avall. Però mira, ja que estem aquí, mira, parlarem amb aquests nens. Hola, què tal? Hola. Com estem? Bé. Com et dius? Imat. Molt bé. Escolta, què demanes per Reis, tu? Jo, una PlayStation 3. Pap, pim, pam, pom, pom. Ja ho tens clar, tu, no? Sí. I aviam, i tu què demanes? Un carro
De nines. Un carretó de nines. Molt bé. I tu? Bé. Què demanes? Què demanes? Molt bé. Molt bé, dius. Ella demana molt bé. Ja està. No, no. Oi? No passa res. Escolta, la PlayStation 3 és molt nova, no? Sí. Vols dir que te la portaran? Sí. Ah, no, espero que sí, espero que sí. Que no fallin. Eh? Que no fallin. Home, no, espero que no. Hola, què tal? Hola. Com et dius? Ingrid. Ingrid, què demanes tu per Reis? Un ratolins. Ratolins? I això? És que m'agrada molt. Sí? Però de debò, ratolins de debò? No, de joguina. Ah, perquè si no, pobra la mare, no? Que li fan por la mare als ratolins? No. No? No? No, no, no. Els de joguina tampoc? Tampoc, tampoc. Són pitjors els de joguina, eh? Sí, ja t'ho dic. Molt bé. I què més demana? I una cosa de màgia. Una cosa de ballar? No, de màgia. Ah, de màgia. T'agrada fer màgia? Aviam, pots fer un truc ara, ràpid o no? No. No pots fer aparèixer Reis ara mateix? No. Que no te'l saps. Bueno, doncs espero que t'ho portin, eh? I un dia ens faci aquí un número de màgia a la tele. Vale. Bé, doncs la Mariona va animant a tota la gent que hi ha aquí al Raval de Montserrat. Jo mentrestant aniré xerrant amb gent. Fixa't, el cordó de seguretat arriba fins a l'alçada del mercat. No arriba gairebé al mercat, però gairebé, per entendre'ns, a l'alçada del Banc de Sabadell. Però sí que està bastant ple de gent i que estava força repartit. Hola, què tal, com estem? Ja estan a punt d'arribar, eh? No patiu, eh? Digues hola. Sí, hem parlat abans, oi que sí? Sí. Bé, doncs va, doncs res, nosaltres anirem agafant posicions, mentrestant farem una pausa a la publicitat, de seguida tornarem des d'aquí al Raval de Montserrat en directe i esperem ara sí que estiguin aquí ses majestats els Reis d'Orient. Fins ara mateix. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la Cavalcada de Reis. Artesans del Marc. Emmarcaments, obra gràfica, motllures, làmines, restauracions. Vine a visitar-nos i t'ajudarem a escollir el millor per ressaltar i protegir les teves obres d'art. Artesans del Marc. Carrer Sant Quirze 3, Terrassa. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Ja ho veieu, ja ho veieu, quina expectació. Ara sí que hi ha nervis. Ens han dit que estaven aquí al carrer Fontvella, ja tocant el carrer Batxons. Això vol dir que ja estan aquí. Fixa't tu que les autoritats... Deixa'm saludar el senyor alcalde, què tal, com estem? Ens estrenem amb aquests Reis, eh? Com un nen petit avui, també. Sí, no, no, ja ho pots ben dir, ja ho pots ben dir. Molt bé, que vagi molt bé. És veritat, com un nen petit, el senyor alcalde i nosaltres també, perquè ens hi sentim, vulguis que no, vulguis que no. Bé, doncs jo me'n vaig cap allà a agafar posicions. Teniu les bosses preparades per agafar caramels? No. No. És que llançaran caramels, eh? Bueno, tinc el gorro. Ah, vale, doncs mira, ja serveix. Doncs va, vine, Vane, que nosaltres anem agafant posicions per ensenyar-vos al detall tota la cavalcada dels Reis Mags d'Orient, que ja els tenim aquí. Les autoritats també ja van agafant posicions aquí a l'escenari. En breu també ja veureu com van arribant totes les carrosses. I bé, si més no, nosaltres també anem agafant posicions per tal de poder explicar al detall tot el que va succeint en aquesta cavalcada 2013. Gràcies. Tots tenim alcalde de la societat que ja poden agafar posicions. Ens deia l'alcalde de Terrassa, acabat d'estrenar, Jordi Ballar, que doncs se sentia com un nen. Realment és l'esperit que es viu tant els adults com els nens. Evidentment, els nens se senten nens, però els grans ens els sentim molt nens, perquè vulguis que no, és una gran festa, és una gran alegria la cavalcada dels Reis d'Orient.
650 persones són les que formen part d'aquesta cavalcada, més, n'hi sumem 300 d'organització. 12.000 quilos de caramels es llançaran o s'han llançat al llarg de la cavalcada, però jo us dic que aquesta xifra és molt més que 12.000 caramels, perquè es multipliquen, aquests caramels es multipliquen, els que estan a les cistelles dels Reis. 30 cavalls, 12 carrosses, 30 jeeps, 8 grups musicals que acompanyaran i han acompanyat aquesta cavalcada. Estem sentint ja els tabals de la sintonia del xiu-xiu, aquest patxa exclusiu de la ciutat, un patxa que és del rei Gaspar, del rei Ros, i que un bon dia el rei Ros li va demanar que anés a guaitar una miqueta, que vigilés els nens i nenes de Terrassa, si es portaven bé, es portaven malament. Els que es porten malament els apunta a la llibreta vermella i els que es porten bé a la llibreta blava. Veurem si aquestes llibretes les farà públiques o no, si les ensenyarà o no, normalment no, però aquí estem veient la carrossa del patxa xiu-xiu i la sintonia del patxa. Endavant, patxa! Doncs hem sentit la sintonia del patxa xiu-xiu i ara estem veient com va entrant aquesta carrossa del patxa xiu-xiu. Fixeu-vos-hi com va saludant i aprofita també a recollir les cartes que a última hora encara els nens li volen entregar, les cartes que van destinades als Reis. Fixeu-vos-hi, amb la feinada que tindran els Reis Mags d'Orient amb les cartes, a llegir-les i també d'entregar tots els regals, però com que són mags, ho faran possible i segur, de ben segur, que faran arribar totes les joguines i tots els desitjos que es demanen les cartes a tots els nens i nenes de Terrassa. I ara estem veient com baixa el patxa xiu-xiu. Jacim Jezabel, que és el seu nom autèntic, acompanyat dels torxers i, atenció, amb la cistella, amb les cartes que ha pogut anar recollint de tots els nens i nenes que al llarg de la cavalcada també han aprofitat la vida entesa per fer-los-hi arribar. Gent privilegiada, la que tenim aquí just on estem ubicats nosaltres, que poden saludar el patxa xiu-xiu. Nosaltres aprofitarem també, per què no, per saludar el patxa, que aprofita a saludar els nens i nenes que estan just al costat de la tarima i que volen saludar el patxa. Pocs nens i nenes tenen l'oportunitat de poder-lo saludar, però ell no diu pas que no al patxa de la nostra ciutat, que s'enfila cap a l'escenari. Serà rebut per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, on, atenció, es comenten tota una sèrie de coses secretes, podríem dir, entre cometes. El patxa li comenta com ha vist la ciutat. L'alcalde, doncs, li aclara alguns dubtes que pugui tenir el patxa sobre alguns nens i nenes que s'hagin portat bé o malament. Us he de dir que estic molt a prop de la cistella. Tinc tentacions de veure el que hi ha, però no ho faré. En tot cas, el que sí estem veient és que va saludant a les autoritats i a la vegada també estem sentint la música de la xaranga de los labradores amb la banda de Terrassa i la sintonia del rei Blanc. Amb aquesta carrossa que també va llançant caramels, jeeps, és un munt de cotxes, carrosses, cavalls, de tot, que van arribant aquí al Raval de Montserrat. I ara aquí tenim una banda de músics, com us deia, la xaranga Los Labradores. Moltes gràcies.
que li faci aquesta pregunta aquest gener. Com s'ha portat? Amb aquest ritme trepidant. Bueno, jo no m'ho entenc, però és un dic que la majoria de gent estic apuntant a la dreta blava. Jo crec que és així. I dreta blava, la majoria de nens. Per tant, serà una nit màgica? Serà una nit de molta, molta, molta feina. Molta màgica per arreu i sobretot que vagi a dormir tots molt d'hora. Doncs deixem que acompanyi també els autoritats de l'esplacada, que vagi rebent també a ses majestats. Doncs hem sentit la música de la banda Los Labradores i també la veu de Patxa Xiu-Xiu donant les últimes indicacions. Los Labradores és una de les bandes mítiques d'aquesta cavalcada, venen de Barcelona. Aquí veiem més patxes del Rei Blanc, del Rei Melcior. Mireu que encara aprofiten per llançar més caramels a tots els nens i nenes que hi ha aquí a Raval, que porten la seva estona esperant. Moltes botigues, molts comerços, doncs també s'afegeixen a aquesta cavalcada. I atenció a aquest camió, amb aquesta estrella de Nadal, i un munt de paquets, que pinten a regals. Home, és evident, no? Amb aquests paquets embolicats, pinten a regals. I aquests cavalls que estem veient, i aquests patxes, són els ajudants del rei Melcior. També veurem l'or. Els cavalls, vulguis que no, també els espera una llarga nit, una llarguíssima nit, perquè estaran treballant tota la nit, també, juntament amb els patxes i els reis. Evidentment, els reis sense els patxes no podrien fer absolutament res, i és per això doncs, que també els ajudaran en aquesta nit màgica. Us he d'anunciar que disposem d'un hashtag per tots aquells que tingueu Instagram, Twitter o Facebook o el que vulgueu. Podeu utilitzar aquest hashtag que us diré ara mateix, que és Reis Terrassa, i aquí podeu penjar les fotografies d'aquesta cavalcada, si és que no ho heu fet ja. De fet, podeu participar en la millor fotografia d'aquesta cavalcada 2013 de Terrassa o de qualsevol lloc del Vallès. Simplement heu de posar el hashtag Reis Terrassa. I la millor fotografia s'endurà un sopar per dues persones, sopar que donarem a conèixer dilluns, primer dia de programa del Som Aquí. Estic mirant ara mateix que està entrant una carrossa fantàstica del rei Melcior, però és que ha passat un jeep, n'ha passat un altre. És impressionant la mà de patxes que té al seu servei el rei Melcior. I van llançant caramels. Aquests que estem escoltant són els de la banda del Conservatori de Música de Terrassa. Fantàstic, l'acompanyament musical, que vulguis que no, ajuda a passar una miqueta més alegre aquesta cavalcada. Es van sentint veus aquí i aquí, aprofitant doncs, que els patxes encara van llançant caramels per tothom. Més patxes, escaltem una mica l'ambient. Porta un moment pels patxes, heu llançat molts caramels, sí? Doncs vinga, més jeeps d'en rei. Veiem encara el patxa xiu-xiu, com va comentant, doncs certs detalls amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. A saber què deuen dir, eh? A saber què deuen dir. Hem de felicitar també a la gent doncs, a Creu Roja, que també està col·laborant en aquesta cavalcada. Ja us dic, és molta, moltíssima la gent de Terrassa que està col·laborant de manera desinteressada amb aquesta cavalcada, per tal que els Reis Orient doncs, puguin disposar de tot el que vulguin i perquè puguin fer una cavalcada la mar de bonica. Aquí estem veient doncs, l'ofrena
que va fent el seu dia el rei Melcior, representada d'aquesta manera amb l'or. Rei Melcior, l'or, l'encens i la mirra. I aquí estem veient, hi ha imatges del rei Melcior llançant caramels agrapats. Impressionant. Ja està entrant cap a Raval de Montserrat. Ens sorprèn que encara de debò tingui tanta energia el rei Melcior, però és que són increïbles, eh? Aquests reis ja poden tenir 100 o 200 o 300 anys, que la força que tenen no els operarien pas, no? I fa entrada a Raval de Montserrat, el rei Melcior. Llançant encara caramels amb la seva carrossa reial. Rei Melcior, podem cridar també, eh? Rei Melcior, benvingut. Benvingut a la societat que serà justament el Baix Xixiu. L'han carregat. Insisteixo que el munt de grapats de caramels que es llencen és espectacular. I aquí veiem com el rei Melcior baixa de la carrossa. Fixeu-vos-hi que lleuger que va, eh? Tenint en compte l'edat que té. I el patge Xiu-Xiu fa de mestre de cerimònies. Saluda les autoritats. Els patges del rei que s'acomodaran. I deixarem... Doncs ja en tenim un. Ja tenim el rei Melcior aquí a la tarima, a l'escenari davant de l'Ajuntament de Terrassa, del Raval de Montserrat, mentre marxa la carrossa del rei Melcior. Què hem demanat? Ja tenim, doncs... Oh, quina il·lusió! Aquí veiem com el rei Melcior doncs, va saludant a les diferents autoritats que formen part de l'Ajuntament de Terrassa. I vulguis que no és agraït seure en aquesta trona, en aquesta cadira, digue-li com vulguis, però és fantàstica. Us ho dic perquè jo l'he pogut provar. Va llançant petons i, a més, també us he de dir que des del meu lloc estic veient un munt de flaixos que es disparen cada vegada que el rei Melcior doncs, saluda a tots els nens terrassencs i terrassenques. Sí, és el rei Gaspar, el rei del mig. I ja ho he explicat abans, és el rei del nostre patge. El patge fa casa a tots, però és el patge oficial. I ara comencem a veure egips. És el seu jefe, per dir-ho així, una mica. De nou, perquè els jeeps no s'acaben per anar pel desert. El millor és anar amb un jeep. I estem veient, i no vull equivocar, dels patges del rei Gaspar. Del rei Gaspar, com van llançant caramels i també van arribant per aquí a Raval, passen una miqueta més ràpid. Recordem que la sortida de la cavalcada, com cada any, s'ha fet des de la plaça Doctor Cadavall a 6:45 de la tarda. També hem vist la festa que s'ha celebrat a Cant Ocell, que ens ha narrat la Mariona Tomàs. I com us deia, després d'aquest especial, els oferirem un ampli resum del recorregut de la cavalcada 2013 fins al punt d'arribada aquí al Raval de Montserrat. Escolteu aquesta banda que està arribant, que acompanya el rei Ros, el rei Gaspar. Diríem que és la banda del Conservatori de Música de Terrassa que acompanyava doncs, aquestes carrosses jeeps dels patges del rei Ros. Vigileu el Manel,
I ara en breu veurem el rei Gaspar, eh? Sí, sí, perquè ja començo a veure els torxers des de la meva posició. I me'n sumo també l'encens. Una altra de les ofrenes que van fer en el seu dia els Reis d'Orient, el nen Jesús. S'hi van portar or, encens i mirra. Els que esteu a casa, evidentment, per molt que oloreu, no us arriba. Ja us arribarà algun dia o altre. Jo crec que s'aconseguirà aquest invent per olorar, per sentir les olors a la televisió. Però els que estem aquí al Raval estem sentint aquesta olor d'encens. Aquest perfum. I ara ja van arribant, ja van arribant, mica en mica. Hem de tenir en compte que, clar, són molts els cotxes, carrosses, jeeps, cavalls que circulen en aquesta cavalcada i això fa que, doncs, vagi un ritme o vagi un altre. De fet, estava previst, doncs, que la cavalcada arribés aquí al Raval a un quart de nou. Està més tard, està passats dos quarts de nou, si no m'erro. Però bé, si més no, la gent ha aguantat aquí. Si han de passar a la una de la matinada, també estarien aquí tots esperant a ses majestats els Reis d'Orient. Clar, venen un cop l'any i vulguis que no és una cita que no poden deixar passar. Estem veient encara, jo insisteixo, el patxa xiu-xiu amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, que segueixen comentant tota una sèrie de coses, suposo, relacionades amb la ciutat, suposem. Aquí tenim l'encens, veieu com fumeja. Ja us dic jo que arriba aquesta... Aquest encens arriba al nostre olfacte. I aquí tenim més música que acompanya el rei Ros, el rei Gaspar, amb aquest acompanyament, amb aquesta sintonia que està feta expressa pel rei. I ara sí, ja el tenim aquí, el rei Gaspar, el rei Ros, que hi ha aparcat just davant de l'escenari, disposat a baixar. Serà rebut per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. Aquí el tenim. El patxa que fa de mestre de cerimònies organitza, si us hi fixeu, doncs els patxes que s'han de posar aquí, s'han de posar allà, els que han d'entrar, els que s'han de quedar. És impressionant com ho té organitzat. Atenció, perquè estic veient des de la meva posició que han passat tota una sèrie de patxes del rei Baltasar, tota una sèrie de patxes amb muntatge a cavall. No sé si s'han avançat a la carrossa del rei Gaspar, però, si més no, fixeu, sí, estem veient, de fet, patxes del rei negre, que, de fet, potser dedueixo que estem accelerant una miqueta l'arribada aquí al Raval de Montserrat per acotar o arribar a l'horari establert, al temps establert. Ho dic perquè esteu veient segurament per pantalla una barreja de patxes tan negres del rei Baltasar com del rei Gaspar. Però, en fi, aquí estem veient, i com us deia, de manera avançada, els patxes del rei Baltasar
i no us ho perdeu, perquè normalment el rei Baltasar llença molts caramels, però jo no sé què ha menjat avui el rei Baltasar d'enguany, del 2013, perquè els llencen amb una força espectacular. No us ho perdeu, perquè segons hem pogut saber, durant tota la cavalcada, el rei Baltasar aquest any està increïble llançant caramels. És a dir, que prepareu-vos a tots els que m'esteu sentint ara mateix al Raval de Montserrat, perquè llançarà moltíssima força. Aquí estem veient els jeeps dels patges del rei Baltasar. I ara, atenció, mireu, amb la música tam-tam. I aquí tenim la banda del Centre d'Estudis Musicals que acompanya les carrosses, les patxes del rei Baltasar, que estan arribant. I després d'aquesta música que està oferint el CEM, el Centre d'Estudis Musicals de Terrassa, entremig de les comparses, carrosses del rei negre, els patxes del rei negre, veurem-la i sentirem la música de tam-tam que ens oferiran el rei Baltasar. El rei Baltasar. Atenció al que us deia, no perdeu detall, perquè llançarà amb moltíssima, moltíssima força. Porta també el seu carbó. Mireu a quin ritme van arribant. Us hem de dir també que aquest any el rei Baltasar serà l'encarregat d'adreçar unes paraules a tots els terrassencs i terrassenques. Aquí veiem el panó. I aquí el tenim. I la mirra. Mireu com fumeja la mirra. També us he de dir que el rei Baltasar és un dels preferits per tots els nens i nenes. Evidentment, els tres reis, juntament amb el patge Xiu-Xiu, són els favorits de tots els nens i nenes. Però si haguéssim de fer una enquesta, normalment sempre guanya el rei Baltasar. Nosaltres que l'hem feta, us diré que la gran majoria dels nens i nenes de Carnaval guanya el rei Baltasar. Tam-tam, el que ajudes a passar el fred, perquè vulguis que no, acabes fent-se el tiró. Aquí el tenim, el rei Baltasar. Fixeu-vos-hi. Va llançant grapadets de caramels, però ja veureu, eh? Ja començarà a agafar ganes. Ja veureu, ja veureu. El rei Baltasar. Un dels més estimats. Va agafant velocitat llançant caramels i atenció, eh? Aquí el tenim. Fixeu-vos-hi com va llançant quins grapats de caramels que va llançant per tots els nens i nenes, pares, mares, avis, àvies, tiets, tietes, tothom. Quin grapat de caramels. Déu-n'hi-do. I ara sí, el rei Baltasar aparcarà davant de la tarima, davant de l'escenari. Com us dèiem, aquesta cavalcada hi ha participant entre patxes, conductors dels jeeps, carrosses, 650 persones més. Més de 300 persones d'organització que formen part d'aquesta cavalcada. Ara sí, com hem vist amb els anteriors reis, tant el rei Blanc com el rei Ros, el rei Baltasar també, doncs, serà rebut pel senyor alcalde Jordi Ballar. I va arribant, i aquí el tenim. I ara sí, el patge Xiu-Xiu.
Xiu. Arriba el Tassà. Ajuda. Va saludant, va saludant. També amb molta força. Ha trepitjat aquest escenari, ja el tenim aquí. Salutacions també amb el nostre català, el senyor Jordi Ballar. També ho acabem d'explicar. També hi ha dit que ens hem portat bé. I aquí el tenim. Arriba el Tassà, parlant amb el, amb l'alcalde, Jordi Ballar. Dient que la cavalcada ha anat molt bé. I ara, atenció, alerta, pendents de les paraules que ens pugui adreçar el rei Baltasar en aquests moments. Jo faig una lectura del que veig ara mateix. Jo veig els reis molt contents, molt alegres. Això jo crec que és bona senyal. Jo crec que tots els reis i nenes s'han portat la mar de bé. És una lectura que faig per les cares que estic veient. I aquí estan veient, doncs, obeint els mitjans gràfics i nosaltres mateixos també per aconseguir, doncs, un plano fantàstic dels tres reis d'Orient, el patxa Xiu Xiu i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. I ara, ara sí, ara veureu com el rei Baltasar agafa el pergamí i es disposarà a llegir, però abans, clar, abans l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, adreçarà unes paraules a sa majestats els reis d'Orient, donant d'alguna manera la benvinguda. Ara és un moment també que tota la gent s'ha pogut apropar aquí a la tarima. Doncs ens adreçarà a tots i totes, però sobretot també als majestats i a tots els terrassencs i terrassenques unes paraules, a manar quan vulgui. Majestats, acció, despart, el pesar, el sortiu, bona nit també a tots els patxes que us acompanyen, a totes les persones que han vingut també a nosaltres, bona nit també a tots els terrassencs i les terrassenques que un any més han treballat per fer possible aquesta cavalcada, i bona nit també, i un dia molt especial, al Centre Cultural, el social, l'organització magnífica d'aquesta cavalcada tan lluita. Sigueu majestats, benvinguts a la ciutat de Terrassa, on us esperen aquesta nit milers de nens i nenes amb molta il·lusió i amb molts desitjos que esperem, evidentment, que aquesta nit i demà mateix puguin fer realitat. Majestats, feu que aquesta nit màgica realment tots els nens i nenes de la nostra ciutat siguin els autèntics protagonistes. Especialment aquells nens i nenes que ho estan passant malament. Aquells nens i nenes que no han pogut sortir al carrer a veure'ls. Aquells nens i nenes que estan malalts, que estan als hospitals. O els nens i nenes que estan en els centres d'acollides. No us oblideu cap nen o cap nena de Terrassa. No us oblideu tampoc les famílies i les persones que en aquests moments ho estan passant malament. No us oblideu tampoc els pares i les mares que no tenen feina. Majestats, feu de la solidaritat el valor més important i més gran aquesta nit, perquè esteu en una ciutat sobirana, una ciutat de fa molts anys, des de l'època de l'arribada del 62, que és una ciutat molt, molt sobirana. Una ciutat que és conscient de les dificultats, però que està decidida a estar unida per construir nous horitzons de futur. Una ciutat Reis Mags, que mira endavant amb esperança, amb il·lusió i amb empenta. Melcior, Gaspar i Baltasar, afegiu-vos a aquesta esperança col·lectiva. Necessitem una mica de la vostra màgia, de la il·lusió que vosaltres representeu, de la felicitat i de l'entusiasme d'aquesta nit, per enfortir l'esperança i la confiança en nosaltres mateixos, per defensar els valors d'una societat i una ciutat que volem que cada dia sigui més justa, sense discriminacions, sense desigualtats i amb igualtat d'oportunitats per tothom. Una ciutat on totes les persones, on tots els nens i nenes, on la gent gran, els adults, els joves, on tothom pugui garantir gaudir de les mateixes condicions de vida, de progrés i de benestar. Aquest, en definitiva, és el millor regal que ens podeu fer. Pau, felicitat, treball
i progrés. Per tant, jo, en nom de tots els terrassencs i les terrassenques, donar-vos les gràcies per la vinguda aquest any a la ciutat. Els nens i nenes de Terrassa han fet bondat, s'han portat bé, per tant, repartiu molts regals, però sobretot repartiu moltes il·lusions, molts somnis i molta esperança en el futur. Gràcies i bona nit de Reis a tots. Molt bé, doncs, després d'aquestes paraules de benvinguda, el senyor alcalde Peran, perdonin, Jordi Ballar, adreça, doncs, ara mateix la vara de la ciutat. I ara, sí, arriba el Tassà, com us dèiem, adreçarà unes paraules a tots els nens i nenes de Terrassa. Ara mateix m'hauríeu de veure, perquè estic envoltat de nens, de nenes, de pares, mares. De fet, hi ha moltíssima, moltíssima gent que hi ha aquí a Raval, però és que estic realment acorralat. Espero poder explicar tot el que va succeint, perquè realment es fa una mica difícil. Però bé, en tot cas, aquí veiem el rei Baltasar amb unes ulleres, per cert, molt modernes, molt fashion, i a veure que a l'Orient també es porten. I atenció, sentirem les paraules del rei Baltasar, a veure què ens diu, a veure què ens adreça. Bona nit a tothom, nens i nenes, ciutadans i ciutadanes, autoritats de Terrassa tots, i bona nit màgica. Bona nit. Agraïm l'acollida amb la qual ens heu rebut aquesta magnífica ciutat de Terrassa encapçalada pel nou alcalde. Avui recordem la història de fa més de 2.000 anys quan, seguint la llum d'un estel, els tres reis de l'Orient varen anar a Betlem a oferir l'hort, l'incens i la mirra al nen Jesús, com cada any, ses majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, venim plens de joguines, desitjos i il·lusions per tothom, per tothom. Enviem una forta abraçada a totes aquelles persones que en aquesta màgica nit no han pogut venir. Especialment ens dirigim a tots aquells nens i nenes que estan malalts, a tots una forta abraçada plena d'il·lusió i els desitgem una ràpida recuperació. Tal com diu el nostre patge Xiu-Xiu, heu de fer bondat de la bona, cada dia, no dir mentides, ajudar els pares a parar la taula, que us quedi ben clar això, a fer-vos el llit i a endreçar-vos l'habitació. Aquesta nit venim a recompensar el vostre esforç, evidentment, i encoratjar-vos per ser encara millors en l'any que tot just acaba de començar. Aquesta nit que comença és una nit plena de màgia, d'il·lusions, sobretot de cares alegres i de somriure'ns i plens d'esperança, no millor dit. Veure'm l'entusiasme que cada any ens rebeu pels carrers de Terrassa ens omple de joia i ens convida a retornar any rere any. És molt important que entre tots seguim fent de Terrassa una ciutat plena de bones persones i a gaudir d'una nit com la d'avui. Cal mantenir-nos molt units amb totes les famílies que no poden gaudir d'aquesta màgia. Ens queda molta feina per fer i no volem deixar cap llar sense visitar. Per tant, quan acabi de dir-vos aquestes paraules, heu d'anar a casa, sopar i posar-vos al llit. Ben aviat. I així, novament, la màgia de la nit de Reis us despertarà demà amb el primer raig de sol per anar a veure si les vostres il·lusions s'han pogut fer realitat. Nens i nenes de Terrassa, sigueu bons. Això és una cosa fàcil de dir i que a vegades costa una mica de fer, però de ben segur que si ho intentem ho aconseguirem. I això ens ajudarà a ser millors persones. Petits i grans, grans i petits, si feu bondat de la bona sereu immensament feliços. Aquesta cavalcada ha estat l'inici de la nit màgica. Ara comença la nostra gran feina, la de visitar totes les cases i aconseguir amb aquesta visita la vostra felicitat i els vostres somriures. Sigueu sobretot molt feliços, ja que aquest és el nostre desig. Bon any a tothom. Molt bé, sobretot un missatge fantàstic adreçat a tots els nens i nenes que es troben malalts als hospitals, evidentment. Clar que sí, ells també tindran la seva nit de Reis. I, evidentment,
doncs ha demanat que tots els nens i nenes, grans, petits, es portessin molt i molt bé. Que això no vol dir que no s'hagin portat bé, clar que sí, que s'han portat bé, però encara molt millor, encara molt millor, sempre es pot superar. Però sí que, atenció, perquè ara baixaran per aquí la tarima els reis d'Orient, el rei Melcior, el rei Gaspar i el rei Gaspar i el rei Baltasar. Alguns nens aprofiten per enfilar-se a la falda del rei Melcior, del rei Gaspar, per fer-se algunes fotografies. Aquí esteu sentint alguns nens i nenes que aprofiten a saludar el Patxa Xiu-Xiu, que s'ha apropat aquí on érem nosaltres, a la nostra zona. I ara estan fent una sorpresa als Reis d'Orient. Han dedicat un regal a tota la gent, tots els terrassencs i terrassenques animats per la Mariona Tomàs, una sorpresa per Sa Majestat. Doncs ara sí que en aquest moment sí que doncs, haurem de començar a fer lloc. De debò, és realment ara una mica bogeria. Demano disculpes per si doncs, en algun moment no els arriba en claredat la meva veu, però ara mateix, gràcies als voluntaris de Ses Majestats, els Reis d'Orient, doncs, es farà més factible i d'alguna manera més fàcil la nostra feina, la nostra tasca que estem elaborant, que de fet ja portem un munt d'estona aquí. Ara el repte és meu, a veure si aconsegueixo extreure alguna paraula del rei Melcior, del rei Gaspar i del rei Baltasar, a mesura doncs, que vagin baixant. Però ara no sé si encara els queden algun caramel a la cistella. Espero que sí, esperem que sí. Esperem que sí, perquè hi ha un munt de nens i nenes que ho estan demanant i que s'estan apropant a la tarima. Sí, encara llencen alguns caramels. Nosaltres, com us deia, han acabat doncs, que baixin Ses Majestats, que vagin cap a l'Ajuntament i acabin de descansar una miqueta de res, perquè no tenen massa estona per descansar per la nit que els hi espera. Doncs, seguidament, nosaltres, a Canal Terrassa Vallès, els oferirà un ampli resum del recorregut de la Cavalcada 2013. Parlarem amb el senyor alcalde, que el tenim aquí a la vora, que s'ha estrenat aquest any amb Ses Majestats. Què tal, com ha anat aquesta estrena? Molt bé, home. Jo ja li he dit abans que estava com un nen petit, amb sabates noves, avui. No, com vostè tots, eh? Ja li dic ara. Sí. Estem allò com nens petits, la veritat. És que omple d'alegria i de joia, és satisfacció tot això que es diu, però és veritat, eh? És veritat, i els carrers s'omplen de gent, la gent a Terrassa sempre s'ha volcat amb la Cavalcada, i això és el millor final, no? Senyor Cala, diria que és un dels anys que he vist més gent. De debò, eh? He vist més gent aquí, almenys si més no al Raval, però també m'han comunicat que la Cavalcada també estava plena de gent per tots els carrers. Sí, tots aquests dies, últimes setmanes, el xiu-xiu també en els barris, realment ha sigut bastant espectacular, no? I això vol dir que, bueno, doncs, que la gent se sent com una tradició molt seva, això, i que malgrat les dificultats que estem, la gent també vol coses positives, no? Vol alegries, vol il·lusions i vol esperança, no? I això és el missatge que ens hem de quedar avui, també. Doncs esperem que es vagin limant aquests problemes, senyor alcalde, bon Reis, que vagi molt bé. Igualment. I dormiu molt. I fer bondat a la bona. Bondat, gràcies. Bé. Ho farem i ho tindrem en compte. I ara, a veure si podem d'alguna manera parar el Patxa Xiu-Xiu després de les paraules del senyor alcalde, que deia que dormíssim, sí. No ens hem de moure del llit, eh? Per res al món. No, perquè si els reis senten el mínim soroll, ja marxen. No, hem d'estar quietets al llit, portar-nos bé, sopar. Abans d'anar a dormir, sopar. Mira, n'hi ha que deixen la seva sabatilla perquè els reis sàpiguen on deixar els regals a cadascú. Doncs mira, cadascú té la seva tàctica. Mira, tinc el rei Melcior. A veure si puc parlar amb el rei Melcior. Rei Melcior! Què tal, com estem? Molt bé, molt contents que aquesta ciutat ens rebi d'aquesta forma cada any. Ja he vist quin èxit, de ciutat, és fantàstic. Sempre, Terrassa ens acull amb molta alegria, molta il·lusió, molta felicitat. Aquesta ciutat és magnífica, eh? Molt bé, doncs el deixem que pugui saludar encara els nens i nenes. Gràcies. I descansar d'aquesta cavalcada, que ja us dic que és una de les més celebrades. Encara hi ha nens que aprofiten per donar la seva carta als reis. Aquí veiem patxes del rei Baltasar. Ja veieu que és una mica de moguda en aquest moment, però sí que estan fent entrada a l'Ajuntament de Terrassa.
Ara a veure si deixen el rei Gaspar baixar la... per les escales de la tarima, però realment és que, clar, evidentment, com us deia abans, venen un cop l'any, estan molt, molt, molt demanats. A veure si... Clar, estan aprofitant a fer-li fotografies, però també els reis han de descansar, com us deia, una miqueta, perquè els espera una gran nit, una nit plena d'il·lusió per molts nens i nenes, però per ells també, perquè també estan contents de repartir il·lusió a totes les cases i també, per què no, als hospitals. Ens intentarem apropar, a veure si el rei Gaspar baixa. Clar, ara, això que fem, que ara tenim càmera en els mòbils, doncs facilita encara molt més les fotografies. Aquí el tenim. Rei Gaspar. Hola, molt bé, molt content d'aquesta nit, i ara encara queda molta feina per fer. Sí, vagi a descansar, rei Gaspar, fantàstic, queda molta feina per fer. Sí que és veritat, com dèiem, i insistim, aquí veiem el munt de voluntaris de l'organització, del social, Apache Xiu-Xiu. Mireu, Apache Xiu-Xiu, carregat de cartes. Goita, goita, aquí una carta encara per donar l'última. Vaig a... Bones. Déu-n'hi-do, per ser l'últim dia. La gent apura a l'últim moment, però... Ara queda llegir. Espera que... Vull parlar amb el rei Baltasar, Un moment, rei Baltasar. Fantàstic el discurs que ha fet a tots els terrassencs i terrassenques. Sí, us ha agradat. Molt. I veig que encara es conserva en bona forma, eh? Sí, Déu-n'hi-do. Gràcies a Déu, és la màgia que ens dona aquesta nit. Està en forma. Porti'm allò que li he demanat, eh? Està ben apuntat. Molt bé, gràcies. Rei Baltasar, moltes gràcies. El Patxa, que està molt, molt demanat, que encara va omplint a la seva cistella les cartes, les últimes cartes de tots els nens i nenes. Doncs res, que no tenim res més a dir, que estem veient mentrestant el Patxa com va entrant a l'Ajuntament, i nosaltres el que farem serà anar a sopar i a dormir ben dureta i aguantar tota la nit i esperar que demà doncs ens portin els regals que demanem a la carta. Ara no es moguin de Canal Terrassa Vallès, perquè, com us deia, veuran el recorregut ampli que ens ha fet el Toni Bernabé i l'Albert Roma de la Cavalcada 2013. Que vagi molt bé, bon Reis, i fins l'any vinent. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la Cavalcada de Reis. Artesans del Marc. Emmarcaments, obra gràfica, motllures, làmines, restauracions. Vine a visitar-nos i t'ajudarem a escollir el millor per ressaltar i protegir les teves obres d'art. Artesans del Marc. Carrer Sant Quirze 3, Terrassa. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la Cavalcada de Reis. Bona nit, saludem un any més als espectadors de Canal Terrassa Vallès, fidels a aquesta cita amb els Reis d'Orient, un Reis d'Orient que fa temps que sabem que havien d'arribar avui perquè teníem el Patxa Xiu-Xiu, que des de Sant Esteve ja està aquí a la nostra ciutat, a Terrassa, per recollir les cartes de tots els terrassencs i les terrassenques, aquelles cartes amb tots els desitjos i regals que volen rebre durant la nit, aquesta nit tan especial aquí a la ciutat i a tot arreu.
Nosaltres, des de Canal Terrassa Vallès, com sempre, fidels a la cita, seguirem el recorregut sencer d'aquesta cavalcada que encapçala, com poden veure, doncs el mateix Patxa Xiu-Xiu, que a part de recollir les cartes, cal explicar que ha organitzat la festa de benvinguda dels Reis d'Orient, que porten a Terrassa, estan a Terrassa des de les 4 de la tarda, perquè Ses Majestat, Marció, Gaspar i Baltasar han arribat a les 4 de la tarda i ho han fet a la plaça de Can Tossell. Veiem el Patxa Xiu-Xiu que saluda tots els nens i nenes i familiars que s'han aplegat aquí en el primer tram de la cavalcada reial, en una atapeïda, en aquest cas a la cantonada del carrer Major amb el carrer del Forn. Són molts els nens i nenes que encara amb il·lusió observen el pas del Patxa Xiu-Xiu, esperant que aquesta nit, després d'anar a dormir ben d'hora, l'endemà trobin tots els regals que han demanat. Veiem precisament el jeep, un dels jeeps que porta el Patxa Xiu-Xiu, i una de les dades que podem començar a dir, són 30 els jeeps que veurem passar en la cavalcada, també són 30 els cavalls, i com poden veure comencen a volar ja els primers dels 12.000 quilos de caramels que està previst les diferents carrosses vagin llançant al llarg del camí. En total, 12 carrosses que són les encarregades de portar, de transportar, com hem vist ja el Patxa Xiu-Xiu, i com en els propers minuts veurem que transporten doncs, el rei blanc, el rei ros i el rei negre, que ja els podem avançar que tindrà especial protagonisme en la cavalcada d'aquest any. Continuem avançant amb la cavalcada que deixa el portal de Sant Roc. Aquí veiem la capçalera de nou amb el Patxa Xiu-Xiu que saluda els milers de ciutadans que s'han concentrat durant tot el que portem en aquest primer tram de recorregut que, com veuen, baixa per portal de Sant Roc i ara girarà per pujar per la Rambla de Gara, que pujarà ja tot recte fins al passeig 22 de juliol. Dir-los que en aquesta cavalcada participen més de 650 persones i, a més, hem de tenir en compte que n'hi ha 300 més que formen part de l'organització. Del que no s'acostuma a veure són aquells que estan dirigint per on s'han d'anar adreçant les diferents carrosses dels Reis Mags. Però són 650 les persones que permeten, que fan possible que els nens i nenes de Terrassa gaudeixin d'aquesta cavalcada. Veiem com la cavalcada continua en el seu camí, pujant per la Rambla, pel costat esquerre, en aquest cas de la Rambla. I ja veiem les primeres carrosses que acompanyen el rei blanc. Recordem que en total són 12 les carrosses que participen en aquesta cavalcada reial 2013. Thank you.
Veiem ara la segona de les carrosses de patxes que acompanyen el rei Melcior. Dir-los també que són 8 les bandes de música que acompanyen les diferents carrosses i que van amenitzant tot el trajecte de la cavalcada reial pels diferents punts de la ciutat. Veient l'estandard que anuncia ja ara sí definitivament l'arribada del rei Blanc, acompanyat dels seus patges, del foc, que també té presència com cada any en aquesta cavalcada reial. Una cavalcada que, com poden comprovar, des d'aquest punt on ens trobem, ha reunit molta gent en el trajecte de la Rambla, amb ganes de veure com els reis porten l'or, l'incens i la mirra tradicionals en aquesta nit que... tenen molt salgira, molta feina per portar regals, que hem anat veient com hi ha molts jeeps que van carregats de regals, i fins i tot hem pogut veure com a última hora encara són molts dels nens i nenes que lliuren la carta al patge Xiu Xiu. Ara sí, ja comencem a poder veure amb detall la carrossa que porta el rei Blanc, sa majestat el rei Blanc, que com qui més va llançant petons, salutacions i carmels a tots els ciutadans que s'han congregat aquí, en aquest cas a la Rambla, per veure'l de prop. Doncs ja ho hem vist, hem aconseguit una salutació personalitzada i carmels de la majestat del rei Blanc. Alguns carmels havien de caure, perquè recordem que són 12.000 quilos de carmels el que es llencen durant aquesta cavalcada reial. Ens trobem ara al capdamunt de la Rambla, ja girant cantonada perquè la cavalcada agafi el passeig 22 de juliol. Es dirigirà cap a l'estació del nord, un punt de la cavalcada on s'ha reunit moltíssima gent, molts terrassencs i terrassenques s'han agrupat en aquest punt on la cavalcada fa un gir, doncs, per demanar agafar carmels, fins i tot lliurar cartes encara al patge Xiu Xiu i veure els reis de ben a prop, uns reis que són els que els hauran portat els regals. Tenim gent amb qui volem parlar. Hola! Com us dieu? Jo no. I tu? Escolta, què heu demanat al rei? Monster High. Un joc de Pokémon. Ai, quantes coses. I per aquí, tu què has demanat? Jo he demanat un joc d'Angry Birds, Playmobils i ja està. Escolteu, teniu algun rei preferit? Sí, l'Spark. Quin rei t'agrada més? I tu? Bueno, escolta, us fa il·lusió veure'l així de prop? Estan contents de veure'l de prop? Sí, molt. Bueno, doncs us deixem que recolliu carmels, perquè és una d'altres del que fa més la gent, recollir carmels. Aquests 12.000 quilos de carmels que s'estan tirant al llarg de tota la cavalcada. Mira, tenim un altre grup aquí de gent que té ganes de parlar per la tele. Hola! Hola! Quin rei heu vingut a veure? Tots? El Melcior!
Escolteu, així en general, què heu demanat? Jocs a la Wii i totes aquestes coses. Però sabeu que heu d'anar a dormir d'hora, no? Sí, sí, sí. I us heu portat bé durant tot l'any? Sí! Bé, doncs això de moment és el que diuen. Hauríem de preguntar als pares, aviam si s'han portat bé. Els desitjos dels nens, que encara estan donant cartes avui al Patxa Xiu Xiu, però que ja veuen, les Monster High dominen el joc més demanat, jocs per les consoles. Però vaja, veiem la banda, una de les 8 bandes de música que estan acompanyant i que estan amenitzant la cavalcada reial d'aquest any. Una cavalcada que, recordem, està formada per 12 carrosses, 30 cavalls, 30 jeeps, i aquests 8 grups de música que estan acompanyant aquesta cavalcada, on les escenes es repeteixen, cares d'alegria, d'il·lusió, pares, fills, que conviuen en aquest moment de veure l'arribada precisament del rei que estem veient, del rei blanc, que arriba aquí al capdamunt de la Rambla i gira ja ara en aquests mateixos moments per agafar 22 de juliol, on de ben segur seran molts els ciutadans que hauran sortit per veure l'arribar. Ja veiem l'incens que anuncia l'arribada de Gaspar, en aquest cas, el rei Ros, continua en la cavalcada. Nosaltres, des de Canal Terrassa Vallès, continuem oferint-los aquest resum del que està sent la cavalcada per aquí, Terrassa. Ja hem fet tota l'avinguda 22 de juliol, que confirmem doncs, que ha estat apaïda de gent. En aquest cas, ens trobem just davant de l'estació del Nord, un dels punts que reuneix, com cada any, molta gent, molts nens i nenes, amb aquesta il·lusió de veure de ben a prop els reis. En aquest cas, ja podem veure el rei Gaspar, que s'apropa en aquest moment en què farà el gir per baixar pel carrer del Nord. Com veuen, són moltes les ganes de recollir caramels i de cridar. Són molts els nens que criden, que ens han anat dient quins són els reis, el seu rei favorit. En el pas de les diferents carrosses, que també porten els diferents regals. Els regals són aquests els que estan veient, els que aquesta nit es repartiran de ben segur per les cases dels terrassencs i de les terrassenques, quan els nens sobretot estiguin dormint. Els nens que estigueu veient això, heu de saber que heu d'anar a dormir ben d'hora, perquè aquests regals que acabeu de veure són els que segurament aniran a parar a les vostres cases. Com veieu, són molts els nens, són molts els nens i nenes que estan amb molta il·lusió. A veure, alguns ens demanen de parlar, anem a preguntar. Hola, aviam. Hola, Belén. Aviam. Què has demanat? Hola, què tal? Què has demanat? Ara digue-m'ho, oi que volies parlar? Va, digue'm, què vols? Què has demanat? Una tablet, una bota llarga, negra.
Aviam, Iker, escolta, per aquí, quins són els reis favorits? Per aquí, aviam. El meu és el Melchor. Ah, el Melchor ja ha passat, t'ha agradat veure'l? Sí. Has dit Carmels? Sí. L'has agafat? No. No? Bueno, doncs ara aviam si en Gaspar o el Baltasar te'n tira, eh? A veure, digue'm. Sempre jo vull dir que passi Navidad i que tinguin caramels. Que tinguin caramels. T'has portat bé durant tot l'any, és la gran pregunta. Per tots els dies sí. Tots els dies sí? Els pares estan per aquí? Sí, el meu pare. S'ha portat bé? Sí, ja ha escrit a tal una carta. Ah, amb una carta i tot, molt bé. Escolta, que et portin moltes coses. Nosaltres continuem aquí amb el resum de la cavalcada. Continuem seguint la cavalcada reial 2013. En aquest moment ens trobem a la cantonada del carrer de la Creu Gran, ja per baixar per Sant Antoni, encara en el tram final d'aquesta cavalcada. Encara ens queda prou molt per veure. Ara veurem tota la comitiva un altre cop d'en Gaspar, perquè no es perdin detall, i sobretot de com la gent se les empesca per anar recollint els caramels. Com podem veure, són molts els balcons que han ingeniat aquest sistema amb els paraigües perquè no es volen quedar sense caramels. Veiem l'estandard que anuncia ara l'últim dels reis que ens faltava per veure, Baltasar, encara ha de passar per les càmeres de Canal Terrassa Vallès en aquest resum. Gaspar, volíem dir, serà el rei que passarà ara. Veiem molta gent congregada als balcons, finestres, qualsevol lloc és idoni per sortir i veure passar de ben a prop Ses Majestats els Reis d'Orient. La cavalcada continua avançant amb un ritme, però el que nosaltres el que ens interessa és parlar amb aquests nens i nenes que estan aquí esperant que vingui. Quin rei voleu veure? El Ros! Aviam, un per un. Tu. El Ros. Tu com et dius? Martí. I vols veure el Ros. I tu? El Baltasar. I com et dius tu? Pepe. I tu com et dius? Jo, Carla, i vull el rei negre. Aviam, què heu demanat a Ses Majestats els Reis d'Orient? Jo la vull nova i unes sabates per jugar a futbol. Això és important. I ara, com sempre, els hi preguntarem als pares. On estan els pares? Mentre va passant el rei, fixeu-vos. És el torn de la comitiva del rei Baltasar. Com podem veure, són els primers jeeps que acompanyen el rei amb la seva banda musical. Comentàvem al principi d'aquest resum que el rei Baltasar tindria un paper especial en aquesta cavalcada. I és que Baltasar serà precisament el rei que dirigirà unes paraules des de l'atri davant de l'Ajuntament. Quan tota aquesta cavalcada arribi a l'Ajuntament, serà el rei, Ses Majestats, el rei negre, qui es dirigeixi als ciutadans i ciutadanes
i de ben segur que farà donar bons consells de portar-se bé per rebre tots els regals que els nens i nenes de Terrassa han demanat aquest any. Continua sent molta la gent, com podem comprovar, la que s'aplega al llarg del recorregut d'aquesta cavalcada, que omple balcons i que idea tota mena de sistemes per aconseguir els caramels. Veiem ara mateix el present que el rei Baltasar oferirà. Un rei que, com dèiem, serà protagonista perquè serà el responsable de fer aquest Parlament un cop arribin a l'Ajuntament. I aquí tenim ara, sí, per fi, la carrossa on es troba el rei Baltasar, com tots els altres reis, llançant caramels a tothom. I molt encoratjat per la gent que està aquí al voltant de la carrossa, un dels reis que hem pogut veure és un dels preferits. Una carrossa ben daurada, que és la que aquest any el rei Baltasar està fent servir per recórrer els carrers de la ciutat. Doncs ja entrem a la recta final d'aquesta cavalcada. Ens trobem ja a cop de cara direcció carrer de Fontvella, ja per encarar el que és l'Ajuntament, on tots els reis, de ben segur que el Patge Xiu-Xiu a aquestes hores ja hi deu ser, on seran rebuts
per l'Ajuntament en ple i amb els Reis. Precisament els explicàvem que el rei Baltasar és aquest any l'encarregat de dirigir unes paraules als presents a tots aquells que us hagueu concentrat al Raval de Montserrat. Serà el rei Baltasar, a qui segurament us enviarà un missatge de bons desitjos, encara que tots tingueu els regals que heu demanat. Això sí, sempre que durant la resta de l'any hagueu fet bondat. Des del punt on ens trobem ara, precisament es pot contemplar doncs, tota la gent que congrega el de Cavalcada Rei, doncs aquest munt de gent que vostès poden veure ara mateix aquí a Canal Terrassa Vallès, doncs és el que s'ha anat repetint durant tot el trajecte, durant tot el recorregut, des de que hem començat a la plaça Cadavall fins al Roc Blanc, pujat tot pujant per la Rambla, 22 de juliol, han estat punts que la mitjana de gent concentrada ha estat aquesta, per tant, milers i milers de terrassencs s'han concentrat, no s'han volgut perdre aquest any 2013 una cita imprescindible al calendari, la cita amb els Reis d'Orient i en aquest cas, com veuen, amb el rei Baltasar. La carrossa del rei Baltasar, que com totes les altres ve seguida dels camions que transporten els regals, tots aquests regals que durant tota aquesta nit ses majestats dels Reis d'Orient, ajudat, això sí, per tots els seus patges, aniran per totes les llars dels terrassencs i les terrassenques a deixar els regals que hagin demanat els petits de la casa. Recte final, doncs, els camions que acumulen tots els regals que aquesta nit seran repartits per les vostres llars. De ben segur que alguna de les llars serà la seva, la que ens està veient ara mateix. Aquests Reis passaran per casa seva. Nosaltres, des de Canal Terrassa Vallès, els hem ofert aquest recorregut, aquest resum, perquè qui hagi estat a la cavalcada pugui reviure aquests moments. I si no han tingut l'oportunitat de veure la cavalcada, doncs puguin haver vist aquest resum de tota aquesta cavalcada que ha concentrat tanta gent. Repetim, 650 persones han fet possible aquesta cavalcada, més les 300 de l'organització, 30 cavalls, 30 jeeps, 8 grups de música i, repetim, 12.000 quilos de caramels que s'han anat llançant i que, com han pogut veure, en aquest resum ha estat el punt en què més la gent s'avançava per recollir amb tota mena de sistemes. Bosses, paraigües, cubells, hem vist tota mena de sistemes per recollir el màxim caramels. Nosaltres, des de Canal Terrassa Vallès, només ens queda desitjar que s'hagin portat, que hagin fet bondat de la bona durant tot l'any i que avui, sobretot, vagin a dormir ben d'hora perquè demà tinguin els regals que han desitjat. Aigües de Terrassa i Gimnàs Squash 4 patrocinen la Cavalcada de Reis. Artesans del Marc, emmarcaments, obra gràfica, motllures, làmines, restauracions. Vine a visitar-nos i t'ajudarem a escollir el millor per ressaltar i protegir les teves obres d'art. Artesans del Marc, carrer Sant Quirze 3, Terrassa. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18.